Després del tradicional repic de campanes, a les 10 en punt del matí, la recuperada ermita de Sant Bartomeu ha acollit la missa en honor al sant i commemorant el 25è aniversari de les tasques de restauració. L'Eucaristia ha estat oficiada, com ja és habitual, pel capellà de Santa Eulàlia, Joan Cabot, que ha volgut recordar la seva vinculació amb l'ermita. Aquesta ermita de Sant Bartomeu per mi té molts records, sobretot, de quan de petit, amb l'avi, amb el pare, hi veníem sovint. Després han passat molts anys que ha sigut un lloc desconegut per mi i ara, des de fa 3 anys, m'ha agradat tornar a trobar-m'hi i em trobo molt bé de poder ser com una mica transmissor de la història que hi ha hagut en aquest lloc i a la vegada de poder, d'alguna manera, fer que aquesta festa es pugui anar-se posant al dia, pugui anar recreant-se i que també la fe que aquest lloc des del seu origen ha tingut que es pugui anar també renovant i mantenint. L'ermita de Sant Bartomeu s'ha omplert de gom a gom. Fidels, grans i petits i veïns curiosos han pogut ser testimonis de la reconstrucció interna de la capella. A més, uns plafons explicatius amb fotografies dels anys 60 els han recordat com era el temple abans de la reconstrucció.